I avui acabem amb un apunt de futbol sala perquè l'equip de Pato ha anunciat el seu darrer fitxatge. Martín Amas arriba amb la intenció de fer invencible el Fisiomedia a Manacor. Després dels fitxatges d'Alejandro Vega, José Miguel Ruiz, Chus López i José Lito, el Fisiomedia reforça amb un jugador de categoria. Es tracta de Martín Armas, guanyador de tots els premis d'àmbit nacional a Argentina. El sud-americà firma per 3 temporades i arriba per reforçar l'atac, ja que pot jugar tant a la banda com de pivot. Com a individual, ha estat el millor jugador d'Argentina en diverses ocasions.